19 propietaris de mascotes han estat sancionats per dur els cans sense lligar, multes de 60 euros. Les infraccions més elevades, però, corresponen a animals potencialment perillosos. Dur-los sense morrió, per exemple, pot costar més de 800 euros. Si són d'aquestes races perilloses, que els duguen fermats. Sí, hay bastantes perros sin bozar. Si no, no te ha vacunado, tiene la rabia. ¿Y qué hacemos? Altres de les infraccions que més molesten els veïns són els excrements sense recollir. Per això la majoria veu bé que sancionin les conductes incíviques. A mí me parece bien personalmente, porque es que no puedes andar por las aceras. Tienes que ir esquivando. Hacen las necesidades y las dejan, ala. No llevan ni siquiera una bolsa para cogerlo. Y eso no está bien. A la primera vez me parece mal, pero la segunda vez, si están avisados, me parece muy bien. Els veïns també reclamen més espai per a cans. En cualquier país de Europa, los animales tienen un servicio público en la calle. ¿Tita din para animales? No hay. L'Ajuntament ja ha creat una comissió per tractar la necessitat de parcs canins i pipicans.